Xesca. Bon dia, refresc, sobretot a partir de demà. Avui és el darrer dia de molta calor, de fet l'alerta groga està activa al sud i a l'interior de Mallorca per temperatures que podrien superar els 35 graus en aquests punts. Una situació encara de molta calor, però com han dit, a partir ja d'avui vespre i sobretot demà notarem una baixada important de la temperatura. Veiem ara quina és la situació, de moment és tranquil·la. A la zona de Formentera, la Sabina, podem veure aquest cel bastant tapat, hi ha intervals de núvols al sud de l'arxipèlag, la temperatura és suau, és de 24 graus i bufa vent fluix de component est. Del sud cap al nord de l'arxipèlag, un temps diferent. Com veiem, a Menorca el cel està estirat en aquests moments. La temperatura també és de 24 graus ara a Maó, amb vent molt fluix i que bufa variable. Per avui esperàvem una situació de tranquil·litat. Tindrem més núvols que ahir, sobretot a Eivissa i a Formentera avui de matí, però a partir del capvespre augmentaran a Menorca i també al nord de Mallorca. És en aquestes zones quan a partir del vespre matinada podrien tenir qualque ruixat, fins i tot acompanyat de tempesta. Però fins en aquestes hores, fins a darrera hora d'avui, la situació serà de cel gairebé estirat. La temperatura, sense canvis, encara molt alta. I com veiem, vent molt fluix en conjunt, variable, situació marítima per avui, molt tranquil·la de moment, amb marejol i àrees de mar arrissada. Els canvis venen a partir de demà. Demà tindrem un dia marcat per abundants núvols al dematí, possibilitat de qualque ruixat, sobretot a Mallorca. I atenció al vent, perquè de matinada i a primeres hores de demà serà moderat. La temperatura, a més, començarà a baixar, baixada notable, que es mantindrà diumenge. Diumenge comença l'estiu, quan falti un quart per les 8 del dematí, i començarà l'estiu en temperatures bastant fresques. I començarem la setmana dilluns en temperatures que no recuperaran, seran molt més suaus, molt més fresques que les que hem tingut aquests dies, i amb cel més estirat. De moment encara toca patir un parell d'hores de calor, però a partir de demà, com han dit, temperatures més baixes i començaran l'estiu astronòmic també més fresc que aquells dies. Més fresca, no? Bon cap de setmana, Xesca.